Tenim un cilindre de doble efecte que avança quan premem un pulsador i retrocedeix automàticament quan arriba al final. Volem que en una part del recorregut el cilindre vagi de pressa i a la resta vagi lentament. Afegim un tercer detector. La zona ràpida estarà entre 1.2 i 1.4 i la lenta entre 1.4 i 1.3, per tots dos sentits. Ens caldran unes vàlvules per puntejar els estranguladors. A l'avançar, aquestes vàlvules s'obren al començament i es tanquen quan s'arriba a 1.4. En el retrocés, en canvi, comencen tancades i s'obren quan arribem a 1.4. Atès que 1.4 fa coses diferents a l'avançar que al retrocedir, necessitarem una vàlvula addicional per controlar les vàlvules 0.1 i 0.2. En el retrocés, el detector 1.4 s'encarrega d'obrir les vàlvules 0.1 i 0.2. A l'avançar, el detector 1.4 s'encarrega de tancar les vàlvules 0.1 i 0.2. Però ens falta un detall. Ens hem d'assegurar que al començar les vàlvules 0.1 i 0.2 estan obertes. Per tant, farem que el pulsador les obri. Ja tenim el circuit. Anem a veure com funciona. Inicialment, el cilindre està enrere. Si premem el pulsador, comença a avançar. A més, s'obren 0.1 i 0.2, de manera que el moviment és ràpid. Quan s'arriba a 1.4, es tanquen les vàlvules i es redueix la velocitat. Quan s'arriba a 1.3, s'inicia el retrocés i es commuta la vàlvula 0.4. Quan s'arriba a 1.4, s'obren les vàlvules i la velocitat augmenta. A l'arribar a 1.2, s'espera a que es torni a prémer el pulsador i es commuta la vàlvula 0.4.